La planta d'hidrogen de Lloseta necessita 15.000 metres cúbics d'aigua a l'any per fer el procés d'hidròlisi, dels quals 12.500 són d'aigua subterrània. La plataforma Reviure Tofla denuncia que es tracta d'aigua molt pura i apta per al consum humà. Els preocupa que aquesta indústria exploti un recurs escàs a les Balears. Què prioritzem? El consum humà de l'aigua, a les persones, no? O el que és un benefici, diríem, en aquest cas, privat o industrial, no? Crec que això és un tema molt important per nosaltres i l'hem parat damunt la taula. I no s'ha previst per res si hi ha una època de sequera que passaria. L'aigua provindrà del pou als mitjans i el govern assegura que correspon a un 9% del volum anual autoritzat anteriorment en Cemex. A més, Recursos Hídrics obliga els promotors a presentar un projecte de reutilització de l'aigua en el termini de 6 mesos. Perquè l'aigua que se fa servir és aigua de pou, necessiten una aigua molt pura, li fan un tractament d'osmosi, la filtren i el rebuig té una càrrega de contaminació molt petita i pensam que se pot reutilitzar. L'hidrogeòleg Alfredo Barón apunta que el problema no és tant el consum d'aigua, sinó el consum energètic de la planta. Consume más energía de la que se va a producir luego con el combustible, con hidrógeno. Barón considera un error que el govern hagi declarat el projecte com una indústria estratègica. Els ecologistes afirmen que la planta d'hidrogen verd és en realitat un cas d'ecoblanqueig. Pretendemos, con la excusa del cambio climático, por un lado hacer negocio, vale, y por otro, seguir manteniendo un modelo de consumo y de producción que es insostenible. Aquí hi ha Cemex, hi ha Enagás, hi ha Redexis, hi ha totes les grans empreses que són elèctriques i són també gasístiques, que tenen un interès clar perquè hi ha l'Obes Europeu darrere i efectivament així es continua el mateix model. Per contra, l'executiu defensa que és un projecte d'energies renovables i en destaca el principal avantatge. Se tracta d'implementar una tecnologia que permet emmagatzemar energia solar d'alguna manera. L'informe d'impacte ambiental preveu que en un inici el rebuig de la planta d'osmosi vagi a la xarxa de clavegueram i després s'aboqui al torrent amb un tractament previ.